L'Observatori de l'Ebre és una institució centenària. Des del 1904 estudia les relacions del sol i la terra amb registres magnètics, ionosfèrics, sísmics, meteorològics i solars de valor incalculable. I l'últim diumenge de mes ho ensenyen amb unes visites guiades que volen apropar aquests coneixements a diferents perfils. Moltes famílies, en els xiquets, intentem fer-ho per naixer divulgatiu, avui tenim, ja veureu que tenim bastants xiquets, intentem aproximar ja la ciència als xiquets. I després tenim també gent que ve per curiositat, que no havia sentit a parlar, o inclús gent que va vindre fa molts anys, com l'Observatori, doncs fa 50 anys potser, i tenen il·lusió de veure com està avui en dia. La curiositat de seguida aguaita, tant de grans com de menuts, i especialment de les observacions meteorològiques i els telescopis. S'ensenyem diversos pavellons, en concret ensenyem el sísmic, el meteorològic i l'astronòmic. Tenim dos pavellons més a l'observatori, que seria el magnètic i l'ionosfèric. Les visites guiades només són una de les oportunitats per apropar-se a l'observatori, que també organitza xerrades, observacions astronòmiques i tallers per escolars i aficionats a la ciència.